Pues seguint el 15è aniversari, la veritat és que s'ha vist que n'hi ha molts més GAMs, més gent, més empreses, una afluència molt més gran de gent també, que jo crec que és tot un èxit i continua sent una de les fires, jo crec, més importants, no només de Alzira, sinó també de la resta de la comunitat valenciana. Estem marcant una referència, sí. Jo destacaria molt el que els xicotets comerços estan donant-se compte que és un espai d'encontre i d'escaparat, és a dir, tenen aquesta possibilitat de donar-se a conèixer al món i que cada volta més se veu l'ús de noves tecnologies també associades a la presència física. Això està molt bé. I a banda també m'agrada molt i cada vegada es nota més que aquest espai de menjar i de passar-ho bé, que la gent s'ajunta i acaba un poc prenent alguna coseta, el gastroespai, jo crec que també cada vegada té més èxit i això també crida a que vinga més afluència de gent, que sempre és bo per a tot el món. Jo crec que treballar més pot ser la vessant d'atracció d'altres empreses de la resta de comarques. Jo crec que seria interessant, a banda de ser la referència a nivell de la Ribera, obrir, i jo crec que està començant a veure's ja, obrir-ho com a finestra a altres empreses de la resta del territori valencià. I això podria ser interessant, treballar més, jo crec que s'està ja fent i podríem arribar a tindre espai fins a arribar inclús a la zona del recinte de Firal. I tota aquesta possibilitat obriria que poguera vindre més gent de fora que així tinguera el seu escaparat també, la seva llançadera d'empresa. Que vos anime a que l'any que ve tornen totes les que estan i si pot ser més encara.